si vols apaguen per no interferir en l'acte que està a punt ja de començar. Bé, ara que he captat la seva atenció, molt bona nit, alcaldessa de Benicarló, membres de la Corporació Municipal, reina de les festes, persones homenatjades i públic present, a tots vos desitgem molt bona tarda. Ens reunim avui un any més en el Magatzem de la Mar per tal de celebrar l'acte de reconeixement de les persones destacades en l'àmbit social i cultural. L'homenatge va dedicat aquest 2018 a dues persones que han aportat el seu treball, hores i hores de feina i de vida, a fer més gran el patrimoni cultural i social de la nostra ciutat, que han propiciat també la millora del lloc on vivim, ja sigui a través del medi ambient o de la cultura musical tradicional. I és que en actes com el d'avui, Benicarló vol agrair a les persones i entitats que treballen i lluiten cada dia pels altres i que a més porten a Benicarló en el seu cor i el donen a conèixer allà on van. El seu és un treball altruista i transversal que es manifesta des de moltes vessants, el voluntariat, la cooperació o la integració pel que fa a l'àmbit social, i des de l'àmbit de la cultura, mitjançant la divulgació d'idees, conceptes, expressions artístiques i sentiments que engrandeixen els receptors de les seues propostes. Els benicarlandos podem estar satisfets de l'extens i variat teixit associatiu que el conforma i dels centenars de veïns i veïnes que s'esforcen cada dia per fer d'aquesta una ciutat més solidària, rica i connectada als sentiments i les persones. Els homenatjats d'enguany han aportat amb el seu treball i dedicació una riquesa a la ciutat que no té preu, engrandint la cultura musical tradicional per una part i fomentant la conservació i divulgació del medi ambient com a àmbit de salut personal i comunitària d'una altra part. Música i naturalesa, quin gran binomi el d'enguany. Per la nostra part, no podem més que valorar el treball i agrair l'esforç d'aquestes persones, feina que és, a més, molt i molt necessària. Ho fem amb el cor i l'ànima per tal de seguir recordant que hi ha molts que dediquen el seu temps a millorar el nostre dia a dia, que es troben al nostre costat i que sentim una gran admiració pel seu treball. Les persones que enguany destaquen en l'àmbit de la cultura i l'acció social són Jesús Arnau Fresquet, com a persona destacada en l'àmbit de l'acció social, i Josep Albiol Alberic, com a persona destacada en l'àmbit cultural. Per diversos motius i situacions, els dos han aportat a la societat, amb la seva iniciativa personal i també com a membres d'entitats i associacions, un llegat que amb el temps ha adquirit i adquirirà un valor incalculable. Un valor afermat per altres com el de l'esforç, el compromís, la solidaritat, el foment de les relacions intergeneracionals i el respecte pels altres. També respecte per les tradicions, per oferir una mirada al passat que enriquisca les noves generacions i les futures, per no perdre de vista d'on venim i així poder mirar endavant amb valentia i orgull. Ambdós, cadascú en el seu àmbit, han evidenciat un esperit emprenedor i multidisciplinar, han aprofundit en matèries poc conegudes per fer-les universals i han apostat per allò local, millorant el nostre entorn i el nostre coneixement. L'Ajuntament de Benicarló vol avui reconèixer la tasca de Jesús i Josep, remarcant a la vegada l'existència d'aquesta extensa i nodrida xarxa social i cultural que fa possible l'enriquiment a tots els nivells de moltíssims benicarlandos. Així que anem a donar pas ja a l'homenatge a la persona destacada en l'àmbit de l'acció social, que enguany és Jesús Arnau Fresquet, precursor i referent local dels horts urbans, amb una trajectòria vital dedicada a la conservació i divulgació del medi ambient com a àmbit de salut personal i comunitària. Directa i rellevant ha estat la seva implicació al llarg dels últims 5 anys en la creació i desenvolupament dels dos espais municipals d'horts urbans, l'Hort de les Flors, ubicat al carrer de la Sequieta, i l'Hort de la Mar, a la partida Solaes. Arnau no només ha participat en el disseny dels horts, juntament amb el també benicarlando Mariano Bueno, sinó que ha treballat en la formació de les persones que participen en els horts i ha motivat i afavorit la relació entre els participants, generant una xarxa de suport i assessorament mutu. Jesús Arnau ha sabut nodrir els seus projectes de valors com l'esforç, el compromís, la solidaritat, l'escolta activa, les relacions intergeneracionals i el respecte pels altres, dels quals els parlàvem fa no res.
i ha estat de tot un exemple per a aquells que han acompanyat el nostre homenatjat avui en el transcurs de la posada en marxa dels nous horts urbans. A banda de la seva implicació en el disseny, la coordinació, la gestió i la supervisió de l'Hort de les Flors i l'Hort de la Mar, Arnau és membre de la Taula Participativa de la Salut i ha impartit cursos de formació en tècniques d'hort urbà i jardineria. La seva trajectòria vital se centra en l'àmbit de l'ecologia i de l'agricultura biodinàmica. Ha publicat llibres sobre jardineria i horticultura ecològiques, sempre en el sentit d'integrar bellesa i practicitat, intel·lecte i emocions, ecologia i economia. I una de les facetes més desconegudes de Jesús ha estat la seva vinculació al teatre a través de l'Escola Diàbolus, amb la qual ha compartit 9 anys damunt els escenaris, participant en el mateix nombre de muntatges teatrals. Regina Prades, directora de l'Escola de Teatre Diàbolus, vol retre ara un especial homenatge a Jesús Arnau i a través de les seues paraules coneixerem així una mica més sobre la seva experiència teatral. Bé, enhorabona als dos homenatjats i especialment a Jesús en nom de tots els seus companys del grup de teatre Diàbolus. Ai, m'emociono. Tots vosaltres coneixeu a Jesús, però potser no tots heu llegit els seus llibres. Així que jo avui vaig a llegir un xicotet fragment d'un dels seus llibres. La meditació és una ferramenta que ens permet recuperar la pau interior i conèixer-nos més enllà del que pensem que som. És com alçar la vista enmig d'un tumult per assegurar-nos que estem escollint les nostres opcions i no estem reaccionant cegament, arrossegant-nos sense advertir-ho per l'entorn i les circumstàncies. Meditar és parar la inèrcia del pensament i observar el nostre interior per a intentar percebre-nos sense filtres ni prejudicis. És l'oportunitat de comprendre i canviar i de canviar i comprendre. Quan realment connectem amb el lent i pausat tempo de les plantes, podem notar clarament com modera la perillosa acceleració de la vida moderna. Ens porta a l'ací i ara, traent-nos de l'estret cuchitril de la ment i els seus jocs virtuals fets de projeccions en el futur o obsessius reciclatges del passat. Per este fort lligam emocional que ens uneix a la natura i que connecta instintivament a l'ésser humà amb les plantes, l'hort jardí deixa a la meditació un context idoni. Les plantes ens apropen eficientment amb una realitat anterior a les tempestes d'obsessius pensaments amenaçadors. Ens porten de tornada al present i ens mostren el camí per a recuperar allò que mai s'hagués hagut de perdre. Jesús Arnau Fresquet. Jesús va a la recerca de la bellesa, tant als horts com als jardins, com a la vida mateixa. És un home amb una apariència exterior senzilla i fràgil, però en el seu interior fa tot el possible per aprendre de les circumstàncies, ja siguen favorables o adverses, i amb un afany de canviar, sempre canviar per a millorar. I això el fa gran per dins. Moltes gràcies. Després d'escoltar les paraules de Regina i del currículum de Jesús Arnau,
qui ens pot contar una miqueta millor com és a nivell personal, donant-nos alguna clau per tal que el puguem conèixer una mica millor, és la seva família i amics. Així que anem a veure-ho i escoltar-ho en aquest vídeo. Jesús Arnau és un home que transmet valors. Ho ha fet des d'una postura vital arrelada a la terra i a la natura. A través d'apostes i projectes que motiven a persones de diferents generacions. Amb aquestes iniciatives, Jesús Arnau vol recuperar els aspectes més positius i saludables d'un estil de vida avui diluït en els ritmes frenètics de la ciutat, en les presses i en una manera de viure que ha perdut la consciència d'allò que és veritablement important. Jesús evoca la calma del savi que mira i escolta la natura, però no renuncia a l'acció necessària per a passa, transformar l'entorn que ens envolta. Feia possible les coses que a la gent que no estava acostumbrada a estar en contacte amb la natura i en el cultiu, com era la major part de gent, resoldre els petits problemes com el reg, el cultiu, les petites plagues i això, i intentar que el grup fora cooperatiu, que hi haguera harmonia i que hi haguera una cultura no de la competència, sinó de la col·laboració, no? N'hi ha plantades aromàtiques de moltes varietats, totes les varietats que vam trobar, i té un significat, per una part, emocional, o sigui, les aromàtiques posen a l'ambient unes essències que d'alguna manera influixen en la emocionalidad de la persona. Hemos cogido mucha cosecha, la verdad, tanto en invierno como en verano, pero yo creo que aquí es como para mí, por ejemplo, una terapia muy buena. Una terapia muy buena. Yo que estoy enferma, para mí es una terapia. Que se me dona bé la jardineria, l'agricultura, doncs si puc ensenyar-ho, si puc transmitir una miqueta eixa passió per el món natural, no? Per el veure com una llavoreta germine, com una planta prospere. Aquí venimos por la mañana a la fresquita, limpiamos el huerto, lo aseamos lo mejor posible, regamos, quitamos las malas hierbas de las plantas. Esos tomates son todos ecológicos y hay tres variedades de tomate. Este es el tipo de tomate valenciano, creo que es valenciano. Luego está esto de corgada y luego está el de ensalada. La gent ha anat assumint, no? Que no pots posar venenos a les plantes que tens que menjar, no? Llavors ha sigut bastant fàcil, no? O sigui, hi ha hagut alguna reticència, però la gent ho ha assumit d'una manera molt fluida, molt natural. I com a cada problema realment a nivell ecològic n'hi ha una solució, no ha sigut molt dificultós, no? Que yo me apunté al Club de la Tercera Edad, vi el tema de los huertos y me pareció una idea genial. Y bueno, en uno de los sorteos que hubo me tocó. Bueno, yo a Jesús lo definiría pues amante de la naturaleza, de lo auténtico, un sabio de las plantas, porque a veces se iba a arrancar una hierba, esta no, la del suelo, un sabio y una persona entrañable. Y muy concienciado de lo ecológico. Entonces aquí han plantat una combinació, veus, aquí hi ha fonoll, aquí hi ha espígol, romer, és una font de recursos culinaris. Per què? Perquè aquí hi ha saborija, per exemple, que és la herba que es posa per a tomar les olives,
el romer se posa per adobar molts de peixos, o sigui, en la cuina tenen moltes aplicacions que probablement avui en dia estan una miqueta oblidades, no? I també, com té una vena artística literària, que ha fet 3 o 4 llibres tal, doncs me'ls he llegit, els hem comentat també, i bé, una persona culta, educada, amics dels seus amics i que està a l'abast de qualsevol. El que veig jo és que possiblement quan plantes tomaquera, una vegada estan agarrades, dins només hauries de deixar una manguera. I això ha sigut un tema de germanor i molt d'això perquè hi ha hagut una interrelació entre tots molt bona, no? Pues és molt atent, se preocupa molt carinyós. Quan me va dir, mira, des de l'Ajuntament mos han dit que sí, anem a fer això, no sé què, super implicat. I mira que ell ha sigut sempre una persona que les relacions socials, igual que a mi, ho he dit d'ell, li costen una miqueta, però això com que el va animar. Pues molt d'orgull, sí, molta felicitat perquè realment s'ho mereix. Penso que és un projecte que s'ha implicat moltíssim, com en totes les coses que li fan il·lusió, i estic contentíssima de que se li hagi reconegut. Viu com penses o acabaràs pensant com vius. Arnau és un exemple d'este compromís amb la vida, la societat i l'entorn. Des de la geografia més pròxima, les idees de Jesús Arnau abasten un concepte global d'implicació amb la millora de la societat a través de la promoció d'un estil de vida que no li dona l'esquena a la natura, sinó que la integra en la quotidianitat. Amb el projecte dels horts urbans, l'hort de les flors o l'hort de la mar, Arnau ens mostra que la bellesa no està renyida amb la practicitat, que la intel·ligència i les emocions caminen de la mà i que no hi haurà un model econòmic viable sense tindre en compte l'ecologia. Per la seva trajectòria i els valors que ens ha transmès, Jesús Arnau és la persona destacada en l'àmbit de l'acció social de l'any 2018. Demanem ara la presència a l'escenari de l'alcaldessa Charo Miralles i del primer protagonista d'aquesta tarda, Jesús Arnau Fresquet, per tal que l'alcaldessa lliure un detall commemoratiu. Ara invitem a Jesús a que ens dediqui unes paraules. Bueno, jo no estic acostumbrat a parlar en públic i no se me dona molt bé, no? Però bueno, com calculo que per almenys la meitat són amics meus, penso que ho tinc bastant bé. Per almenys la meitat quedaran contents. Jo no sé si a vosaltres us passa que quan us posen un micròfon davant, a mi és com si me tornara una mica tonto, no? Se me paralitza el cervell i és com si les idees no les trobara, no? Entonces me van fer una entrevista a la ràdio, després vaig parlar aquí per la pel·lículeta i quan ja acabaven les entrevistes i les respostes que havia de donar, me donava compte que realment no m'havia deixat moltes coses que eren importants, no? Com per exemple, com va començar el projecte, quines idees hi havia detrás, no? Entonces, tinc una miqueta de temps, no?, per explicar-ho. Hi havia dues idees clave, no? Bàsicament, són les dues idees que més ens movien a Mariano i a mi, que deu estar per allí. De fet, quan me van dir que me volien donar aquest reconeixement, jo sempre he pensat que li corresponia a Mariano,
perquè ell va posar molta energia i va ser una peça clave, sense ell no hauria sigut possible tot, ¿no? Entonces, per una part hi havia una experiència que s'havia fet a Anglaterra en la que una persona dedicada als estudis de medi ambient havia tornat al seu poble i havia aconseguit motivar a una 80ena de persones que es van oferir voluntàries i van fer un projecte en el qual havien de reconvertir tots els espais estèrils i abandonats del poble en horts. I van fer un referent de l'agricultura ecològica, però a nivell d'espai cooperatiu dins d'un poble, no? Ho van portar a un extrem en el que jo no estic d'acord, perquè van convertir inclús els espais que estan dedicats a ornamentals, els van convertir en hortícoles, no? I posaven un cartellet que posava col·labora amb el que pugues i agafa el que necessites. Clar, nosaltres pensàvem, això és Anglaterra i és possible que funcione. Aquí no ha funcionat així, però ha funcionat molt bé, perquè inclús els que estem una miqueta sempre més guiats per les temors pensem que hi hauria més vandalisme i la sorpresa ha sigut que hi ha hagut molta més cooperació. Després hi havia una altra història que era les idees de Rachel Carson. Rachel Carson era una escriptora nord-americana que als anys 50 o 60 va escriure el llibre Primavera Silenciosa. En aquest llibre se feia una comparança. Què passaria si en un moment donat de tant de tirar venenos un dia no hi ha ni insectes ni pardals, no? Entonces, aquest llibre va impactar tant a la societat nord-americana que a partir d'allí van néixer els moviments ecologistes. Entonces, aquesta dona resulta que va tindre que criar a un nebot d'ella, fill d'una germana que havia mort. Entonces se va donar compte de com el xiquet d'una forma natural responia als estímuls naturals, que no tenia temor ni a la foscor ni als ruïdos que hi havia al bosc. I entonces va escriure uns textos alternatius en el que donava unes directrius de com el primer que ha d'aconseguir en l'àmbit educatiu és motivar el xiquet, i el xiquet se motiva quan sent una fascinació per alguna cosa. Entonces, clar, quan vam començar el projecte de l'Hort de les Flors, allí van començar a vindre xiquets, visites guiades d'escoles, no? Venien els de les classes de jardineria de l'institut, els del Cerver. Jo conservo un record entranyable, sobretot els més petits, perquè durant un parell d'estius van vindre els xiquets que anaven a un lloc que es deia l'escoleta d'estiu de la Bruixeta, de lloc vell de jocs. I era increïble, però a més era d'una emoció increïble per a mi veure com responien l'entusiasme i la fascinació que els donava el descobrir un animalet, una papallona, un cuquet que corria per allí, quan caçàvem un borinot o una sagrantana i la podíem veure de prop. I te'n donaves compte de com això és com plantar una llavoreta que el dia de demà potser els farà estimar la natura. Perquè un dels problemes que jo veig avui en dia és que la gent que fa política i la que fa lleis és gent que no viu en contacte amb la natura. I si no vius en contacte amb alguna cosa és molt difícil que puguis estimar-ho. Entonces, posar-los en contacte amb aquestes noves generacions de tot el que és la natura me pareixia una ferramenta primordial per assegurar-me que el dia de demà aquests xiquets estimarien tant la natura que serien sensibles a qualsevol iniciativa que anara a llastimar-la, no? Entonces, ja ho vaig dir quan me van fer l'entrevista a la ràdio, o sigui, els horts socials, tant a nivell dels més grans, dels jubilats que es van apuntar i que van portar allí unes parcel·les, com els xiquets que venien allí a tindre una experiència, m'han ensenyat molt més, m'han donat molt més del que jo he donat. O sigui, ha sigut una experiència en la que jo soc un receptor neto de la bellesa de la seva capacitat per emocionar-se i per posar il·lusió en una activitat que a mi em pareixia que està d'alguna manera injustament relegada en la societat que vivim avui en dia i que
d'alguna manera penso que la medicina, a tants mals com té avui la societat, està en aquest retrobament en el món natural i en això que s'ha perdut. No vull acabar sense dir que me sento molt afortunat de veure tots aquests amics que estan aquí, els que esperava, els que no esperava, a la família, que tinc que dir que soc de la família Machicha, que és una família meravellosa. Gràcies, Jesús, per les teves paraules, per aquesta emoció i aquest sentiment que poses en tot el que fas. I després de la teua intervenció anem a donar pas a una actuació, la de la Coral Polifònica Benicarlanda, que ens interpretarà dos peces, l'Habanera Benicarló i Aleluia, Clap Your Hands. Un fort aplaudiment per a ells. Sing hallelujah, clap your hands. Sing and rejoice. Sing hallelujah, clap your hands. Sing and rejoice. Sing hallelujah, clap your hands. Sing hallelujah, clap your
L'actuació musical de la Coral Polifònica Benicarlanda ens convida ara a centrar-nos en el següent homenatjat, Josep Albiol Alberic, que ha sigut escollit com a persona destacada de l'àmbit cultural per haver contribuït a engrandir la cultura musical benicarlanda mitjançant la difusió, la recuperació i la conservació de la música tradicional a la comarca. Albiol ha participat activament durant anys en la vida cultural de Benicarló, especialment en la difusió i recuperació de la cultura musical benicarlanda a través de diferents associacions. Albiol ha col·laborat també en diverses investigacions a través de converses amb gent gran que han servit per a recuperar la música tradicional a la comarca. Josep Albiol va créixer en una casa on la música formava part de la vida quotidiana i des de menut va començar a cantar i a tocar la guitarra. En els anys 70 va començar a participar en festivals de cançó moderna a la comarca, on va aconseguir destacar i guanyar premis. Posteriorment, junt amb altres joves interessats per la música, va formar la rondalla Benicarlanda l'any 1979, amb la finalitat d'acompanyar al grup de danses Renaixença. També va estar implicat en l'esport i l'any 1988 va ser cofundador del Club Natació Benicarló i en va ser president durant 4 anys, en els quals es reivindicava la construcció de la piscina coberta. L'any 1990 va fundar el grup Raïls per donar a conèixer la música tradicional i popular, tant del nostre poble com de tot arreu de la Comunitat Valenciana. El grup Raïls ha publicat 3 cintes que són resultat d'una investigació sobre la música tradicional benicarlanda i valenciana, cançons tradicionals de Benicarló, vent de nostàlgia i si em posa a cantar cançons. L'any 2011, junt amb uns amics i altres components del grup Raïls, va formar el grup Veniu a Cantar, que col·labora amb el grup de danses La Sotà de Benicarló en diferents activitats. El seu interès per la música tradicional dels nostres pobles el va portar a contactar amb el grup de danses La Barcella de Xert per la difusió de la Jota de Tres de Xert i des d'aleshores el grup Veniu a Cantar col·labora estretament amb les activitats d'aquest grup. Des de l'any 2016 forma part i és president de l'Associació de Música Tradicional Fartabell i Tres, que té com a prioritat difondre encara més les nostres tradicions, costums, músiques i balls de les nostres comarques. A més, és l'impulsor de la nova rondalla del grup de danses La Sotà i també col·labora amb altres rondalles de les nostres comarques, especialment amb la rondalla de Villar de Canes. En la seva tasca de difusió de la música tradicional ha fet diverses conferències per a l'Associació de la Dona Llauradora, en les que sempre valora molt tot el que ha après durant els seus anys d'investigació en les converses que ha tingut amb la gent gran i destaca que el seu desig no és altre que ensenyar-ho i difondre-ho per a que totes aquestes vivències no queden en l'oblit. La música tradicional valenciana i la més propera a nosaltres, la que replega tot un seguit d'emocions, tradicions, vivències i records, la porta Josep ben dins. Avui volem que es faça de tots i per això vos presentem les albaes que ens canten els membres del grup Fartabell i Tres. Thank you.
Com que la paraula viva és una bona manera de transmetre emocions, deixem que paraules de les persones que més estimen a Josep el definisquen a continuació. Anem a escoltar-les a través del vídeo que hem preparat per a ell. Josep Albiol és una d'aquelles persones imprescindibles que saben treballar des de la humilitat. Calladament, la feina de Josep ha aconseguit preservar un llegat de cançons, melodies i estils tradicionals que estaven abocats a l'oblit. Sense l'empenta d'este home que vibra amb la jota, el fandango o el ball pla, les cançons del nostre folklore local haguessin quedat arraconades en qualsevol calaix de la història, perdudes en qualsevol revolta del temps. Afortunadament, Albiol les ha fet reviure arpejant una guitarra i templant la veu com cal. 1, 2, 3 i... Comencem en nom de Déu. Comencem en nom... Com va sorgir no ho sé. Jo no recordo començar d'alguna manera, no? Sempre he hagut a casa, sempre he hagut música i sempre he hagut interès per aquestes coses. I el que sí, anem a dir, per posar una data, seria l'any 79, quan se va traure les danses a Benicarló, estaven perdudes, que se van tornar a traure al carrer. Des de quan se va fundar el 2011 hem volgut recuperar tots els balls que se ballaven ja a Benicarló, però hem anat incrementant en balls nous de tota la contornà. Jo el que faig així dins d'aquest grup fa com un any i mig, ens vam ajuntar a mirar de reforçar el grup en una rondalla i ja portem un any i mig treballant. L'any passat va ser per festes que vam fer la inauguració de la rondalla i des d'entonces anem acumulant cançonetes, anem acompanyant-nos cada vegada en més peces de l'any. D'este ball tan divertit, els que canten i els que ballen vos desitgen bona nit. Els que canten i els que ballen vos desitgen bona nit. Josep és la lleó del grup des de sempre. Ell, Agustín, José Ramón Marzá, Mariani i Stan són els que queden d'aquell primitiu grup dels anys 70. Rosa Lourdes, que tots era una cria, també ja participava. El que passa és que jo crec que a Josep sempre li hem reconegut el lideratge. És el que el marca una miqueta com a persona líder, el que potser també s'ha dedicat ell més personalment, té les idees molt clares respecte a el que vol fer i mos arrossega tots una miqueta. A més de ser el senyor president, que ja és una mica l'espenteta, no? La llumeta del grup. És la persona que ens diu, ei, va. I la veritat és que li posa, té aquest puntet de saber posar-li seny a la manera d'actuar que tenim, saps? Arenilla, yo tinc un corral, arenilla, tot ple de gallines, arenilla, que tot és padrin, arenilla, pa tot és padrines. Arre burra i arre roba, que no he picat a l'embote, que cap que picar alguna, no mai te picar en bote. On anem ara, Josep? Explica-m'ho, a veure. Anem a la Penya Setrill, que és una associació de les més treballadores del poble. Bueno, la Penya Setrill és una associació cultural, primordialment, deportiva,
culinària, o sigui que és un poc una mescla de moltes activitats que realitzem així. Jo no sé el que has dit, però... Que dins de la penya sempre ha tingut una vessant molt cultural. És a dir, a part de la seva inquietud en quant a relació amb la gent de la penya, inquietud en quant al coneixement del territori a través d'apuntar-se sempre a totes les marxes, doncs la seva vessant de cultura sempre ha estat allí, no? Bueno, penso que és no important, crec que és imprescindible, com dia aquell, el qui perd els orígens per la identitat, no? Si sabem d'on venim i sabem com érem, podem avui en dia estar millor i sobretot mirar el futur d'una altra manera. Jo penso que és a la música tradicional tot el que hi ha detrás, el que l'Ajuntament o les entitats han volgut d'alguna manera ressaltar, no? I això és el que tenim que agrair, que hi hagi aquest interès i aquestes ganes de tornar a navegar, a traure les coses, no per enyorança, sinó per saber d'on venim i com se feien les coses. El patrimoni musical de Benicarló no és només la manifestació més o menys definida de diferents influències culturals i musicals. És un viatge als orígens, a l'essència, a la llavor que ens ha fet germinar com a poble. En cada ritme, en cada lletra, en cada melodia, batega l'esperit dels avantpassats, però vibra també el segle inquiet que transitem. La música està viva, es transforma, s'adapta i ens convida a un llarg trajecte d'anada i tornada. Per a guiar-nos en este viatge de retrobament amb nosaltres mateixos, cal persones incansables com Josep Albiol, amb la brújula marcant destí, la cançó als llavis i la guitarra templada. Demanem ara la presència de nou de l'alcaldessa Charo Miralles en aquest escenari i de l'homenatjat a continuació de Josep per tal de recollir el seu reconeixement. Me veieu? Això ho fa el dimoni, A veure, és que la cosa es fa... No vos preocupeu, farem mitja part, quan aneu a sopar i després continuarem. Bé, autoritats, amics, benvinguts. Primer que res, voldria agrair a que veniu a cantar per proposar la meva candidatura a persona vinculant amb la cultura i també a la resta d'associacions per recolzar aquesta iniciativa. Durant un bon grapat d'anys, una de les meves aficions ha sigut i continua sent la recerca i difusió de la música tradicional i popular. I per això vull pensar que d'alguna manera aquest reconeixement és també extensiu a aquest tipus de música. Vull agrair, i avui serà un dia d'agraïments, d'estos de... Així no me veu millor. És que si no, no vos veig, i la veritat és que prou boig. Vull agrair a totes les persones que ens han mostrat el seu coneixement, que ens han contat les seues vivències, que ens han ensenyat cançons, que ens han contat històries
i que ens han ensenyat cançons i que d'alguna manera ens han deixat participar d'un trosset de la seva vida. A tots, moltes gràcies. O quasi podríem dir a totes elles moltes gràcies, ja que cal dir que el 90% de les vegades són les dones les que ens han informat i les que aporten a la família la llengua i la quasi totalitat del llegat cultural. La música tradicional ens mostra vivències i costums que possiblement no coneixeríem, perquè venen donades per la tradició oral i que les persones que són la nostra font d'informació han viscut personalment o han sentit parlar o cantar els seus parents o veïns, i que en ser, com diem majoritàriament, informació oral, costa molt de contrastar i saber de forma segura la procedència o fidelitat d'aquestes cançons o històries. Per això, cada vegada que alguna d'aquestes persones ens falte, és com un llibre que es perd i que no podem recuperar, ja que dels seus coneixements i vivències no trobarem res escrit. En presentar una cançó procurem evitar, en la mesura del possible, dir que una música o una cançó és d'un poble en concret. Podríem dir, esta cançó és de Benicarló, és de Càlig, és de Santa Magdalena, però nosaltres el que procurem és mirar de dir que aquesta cançó està recollida al poble de Benicarló i m'ho l'ha ensenyat la senyora Mercedes Esbrí, que està així davant, o en aquest cas també tenim molta cosa recollida de la senyora Vicenta Lluc, o al poble de Càlig de la senyora Vicentica, o al poble de Santa Magdalena de la senyora Primitiva. La música tradicional sempre dic que no té fronteres i és un clar exemple de mestissatge, de barreja de cultures i tradicions. Anem a suposar que uns homes se'n van d'ací a treballar a l'Aragó. Després de treballar, després de tot el dia de feina, s'ajunten a la gent i se posen a cantar les cançons que ells saben del poble que venen. Quan acaben, se'n tornen cap al poble en les cançons que ja han après allí. I el que fan és arribar al poble i cantar aquestes cançons davant dels seus veïns, davant dels seus amics, i se fan el xulo cantant cançons que ningú coneix. Però amb el pas del temps aniran canviant la lletra i també aniran adaptant la música al seu estil, a l'estil del poble. També s'ha de dir, per comprendre una miqueta el mestissatge d'aquestes cançons, que en molts pobles no tenien dolçainer o gaitero. Antes a Benicarló diem gaitero, ara diem dolçainer, no sé per què, a mi m'agrada més gaitero. I per les festes llogaven un dolçainer d'altres pobles veïns, per fer el ball de plaça, per fer la cercavila o simplement per fer festa. Este gaitero tocava les melodies que millor s'acoplaven al ritme de ball d'aquest poble que l'havien llogat. Unes músiques que ell havia après d'altres gaiteros d'altres pobles en les ocasions que es trobaven. Fins que un dia apareix un paperet en una música escrita, o que ja tenim dolçainer fijo al poble, un dolçainer del poble, que sempre toca a les festes. És a partir d'aquest moment que aquesta música li donem cara i ulls i la fem nostra com si fos un fill, encara que de bon segur és una mescla de melodies nostres i d'altres cançons, i d'altres pobles, perdó. Però totes les coses no sempre són igual, hi ha un moment que canvia, i el canvi se produeix a partir de l'aparició de la gramola o a partir de l'aparició de la ràdio. La música s'universalitza i trenca amb molta facilitat el territori. Fins i tot hi ha molts exemples de músiques de couplers que s'han adaptat als pobles. O sigui, músiques de... Imaginem-nos un couplet cantat per, jo què sé, per Imperio Argentina, una gent d'esta, i resulta que està en valencià, no? L'hem adaptat al nostre territori, al nostre poble. Una cosa que ens dona la música tradicional és l'oportunitat d'apropar-nos i conèixer persones, històries i costums, però sobretot per damunt de totes les persones. Persones que normalment cauen en l'oblit o en la indiferència d'aquells que escriuen la història d'un país o d'un poble, però que la gent del carrer tardem molt de temps a oblidar-les, o almenys tardem a oblidar les històries i anècdotes. I aquestes històries o anècdotes queden i perduren en la memòria popular perquè han sigut referència de la vida quotidiana, del dia a dia del poble. I a Benicarló tenim molts i molts exemples. Puc recordar-ne dos que són, penso, els més coneguts. Podríem parlar de Manuel Rostit. Manuel Rostit, que ens va deixar nada menys que Los Gojos de la Semola. I també el més gran per mi, Manuel Flores Salvador, tots el coneixereu per Güell de l'Era. Aquest home ens ha deixat un munt d'històries, cançons, lletres, anècdotes i coses que han passat al poble.
Continuant parlant de la gent, quan parles amb la gent trobes curiositats molt boniques i sorprenents. Abans he anomenat a Vicenta Lluc, era una dona excepcional. Tenia hores i hores de cançons, de dites, romanços, versos, era un no parar estar en ella. I aprofitaré per posar un exemple o una coseta que ella ens contava. Haureu sentit parlar del tió. A Catalunya, per Nadal, hi ha el costum d'agafar un tronc, posar-li nas i barretina i els xiquets, mentre canten una cançoneta, van pegant-li bastonades fins que caga regals. A Benicarló també teníem el nostre tió particular, que s'ha perdut. Segons ens contava la tia Vicentica, el que feien era agarrar un poal, posar-lo en terra i l'omplien de llepolies, torronets, magdalenes, coquetes que feien els abuelos, els pares, i anaven donant-li voltes al poal cantant una cançoneta també. Per altra banda, hi ha una tradició que a mi me feia molta il·lusió quan era xicotet i m'agradaria que se recuperés. Me refereixo a lo de botar foc en un rest del Dia dels Reis. Els xiquets anaven pel carrer en un rest, pegant-li voltes i anaven cantant allò de «El Reis m'ha portat un peix, calça cagar i sombrero vell». Seria molt bonic tornar a recuperar aquesta tradició. I entenc que no podem enviar un xiquet en un rest encès en foc pel carrer anant remenant-lo per ahir perquè me penso que ho correríem tots. Un altre exemple de cosetes curioses, a veure, sabeu quan va vindre la llum a Benicarló? Una companya meva del grup Veniu a Cantar, Rosa Lourdes Arenós, fa molts anys va fer un treball per la universitat i va poder enregistrar una cançó que ens parla d'aixest esdeveniment. Els més grans recordareu que a les bombilles se'ls deia peres. Ara, si tenia les bombilles se deia peres, on estava la centraleta elèctrica, aquella centraleta, com li diria? Una perera. Entonces van fer una cançó, la lletra, és que tenia la idea de portar un pendrive per posar-lo, però se m'ha oblidat a casa. La cançó diu així: han plantat una perera van damunt de l'estació i aniran repartint peres per tota la població. A 6 quinzells cada pera, no cal que quinqué ni cresol, que la pera farà llum hasta que sortirà el sol. Lo moll li diu al paseo: dona'm una pera bona, per la nit que faça fresca, que faça fosca, que aprofite de farola. I el paseo li contesta amb molta seguretat: per a què vols tu la pera si encara no estàs acabat? I el paseo i el moll li contesta: si jo no estic acabat és perquè el poble no ha volgut, que a tu t'esperaven a Càlig i encara no has arribat ni a l'Arjú. Per lo vist, quan se va fer la centraleta elèctrica a Benicarló també se va fer a Vinaròs, però van tindre alguns problemes al principi per posar-la en marxa. I n'hi ha prou, a Vinaròs fallen, a Benicarló a burxar, a fer sang, i a la ferida a baixar-li. I van treure una estrofeta que deia: de Vinaròs mos demanen de la perera un planter, que ells n'han volgut plantar una i els ha sortit a Vercoquer. Aquesta és una mostreta de les coses tan boniques que tenim i que hem de procurar que no se perguen i defendre-les amb mans plenes. Ara voldria fer un recordatori al ja desaparegut grup Raïls, del que va ser un dels components, i que Antonio Nero era una persona importantíssima. Se van fer 3 discos, com han dit al principi, 2 de música tradicional de Benicarló, els anys 92 i 2003, i un d'habaneres en el que figura l'habanera que ara ha cantat la coral, que se diuen de nostàlgia, que està dedicada a Benicarló. Bé, acabaré ja perquè vull anomenar les associacions que estic involucrat. El grup Veniu a Cantar, l'Associació de Música Tradicional Farta Belitres, dirigida per Àlex Torres, tot un mestre impressionant i recopilador de costums i músiques de tot el País Valencià, i el grup de danses i música La Sotà. El que vull és felicitar-los a tots els components, i animar-los a seguir un camí de recuperar, mantenir i difondre la música i els balls tradicionals. També vull donar el meu suport i ànim a la gent de la Penya al Cetrill, un referent en recuperar tradicions a casa nostra. I vull que, a veure si entre tots aquest interès podem fer que continuï i no se vagin les coses espatllant. Finalment, vull agrair a la meva família, i per damunt de tot a la meva esposa, el suport que he rebut durant tots aquests anys i que espero continuar tenint, perquè això no ha acabat. Moltes gràcies, això és tot. Bona nit.
I després de tots els reconeixements, demanem a l'alcaldessa que ens adreci unes paraules. Bona tarda a tots. Jo no ho faré tan llarg. Primer que res, vull donar-vos l'enhorabona pels vostres discursos, de veritat. Haguéssim pogut estar aquí molt d'hora, no sé, Josep, si era veritat això de que vas tallar tant, però la veritat és que estàvem tan ensimismats escoltant-te que haguéssim pogut estar aquí molt més rato. I a Jesús també. Quan se domina un tema i se sent la passió que se sent en les vostres especialitats i les vostres aficions, realment és un plaer escoltar-vos. Vos felicito, de veritat, pels vostres discursos plens de sabidoria i sentiments, que és el que importa. Bé, Corporació Municipal, persones homenatjades, Josep i Jesús, familiars, amics, senyores i senyors, bona tarda a tots. Un any més tinc el plaer de tancar un dels actes més emotius i entranyables que celebrem al llarg de l'any a Benicarló. Un acte d'homenatge, de reconeixement, de posada en valor, en definitiva un acte que ens permet mostrar el nostre profund agraïment als benicarlandos que han destacat i destaquen en els àmbits de la cultura, la ciència o l'acció social. Sempre és un orgull poder presumir del nostre teixit associatiu i més encara quan la voràgine que vivim diàriament ens impedeix moltes vegades aturar-nos i mirar al nostre voltant per saber què està passant. L'excés d'activitat ens aboca massa sovint a la manca de reflexió i massa vegades, com se sol dir, són molts els mèrits i molt poques les flors. Per això, ni que siga una vegada a l'any, és necessari aturar-nos i prestar atenció al que fan els nostres ciutadans, aquells que dediquen el seu temps a treballar per la nostra ciutat. Aquells que ajuden cada dia a fer de Benicarló una ciutat més humana i més acollidora. Perquè, i això ho vull destacar, reconèixer el treball dels nostres ciutadans ens dona un valor afegit com a poble. A Jesús i a Josep vull donar-los les gràcies. Gràcies pel treball, per les hores que heu dedicat i que continuareu dedicant i per la il·lusió amb què vos impliqueu en els vostres projectes. Jesús Arnau ja el coneixem tots, és un referent dels horts urbans a Benicarló. Quan es parla d'un hort urbà, no es fa referència a un simple servei d'aprovisionament d'aliments naturals i de qualitat. Ell ho ha explicat molt bé. Els horts urbans són també microespais de regulació climàtica de la ciutat, llocs on educar i aprendre, que ajuden a la integració i a la cohesió social, milloren la salut i el benestar i faciliten l'empoderament ciutadà i la recuperació de l'espai urbà per fomentar les relacions humanes. Els horts urbans, per tot plegat, són una eina de transformació social que compta amb el potencial d'ajudar a tirar endavant una transició agroecològica en el territori on es recupere la producció tradicional i ecològica, l'interès pels productes històrics i les variants benicarlandes. Un dels reptes urbans del segle XXI és aconseguir ciutats més inclusives socialment, saludables i ambientalment sostenibles en un context econòmicament convuls. En un moment de crisi econòmica, política i ambiental, en els últims anys, l'agricultura urbana ha suscitat un gran interès per afrontar tres desafiaments urbans: la inclusivitat, la salut i la sostenibilitat. Els nostres Hort de les Flors i l'Hort de la Mar han oferit nous espais verds, han anat creixent i s'han consolidat com projectes de cohesió social. En els dos projectes, Jesús ha tingut un paper clau i per això avui li donem les gràcies. Benicarló, Jesús, t'agraeix tot el teu treball, el teu i, per què no dir-ho, el de Mariana Bueno i el de tot l'equip que heu fet possible este projecte tan important per al nostre poble. Gràcies, Jesús. Com he dit abans, estem immersos en una societat cada vegada més globalitzada, en la que cada cop anem perdent els nostres trets definitoris, aquells que ens fan ser especial i que ens donen la força per poder interactuar en la nostra societat i en el nostre entorn més pròxim. Al llarg dels segles, aquest paper socialitzador l'ha tingut la cultura popular, de tradició oral, el folklore, la saviesa del poble,
La medicina, la gastronomia, les costums, la indumentària, les festes, la literatura, les creences i sobretot la música. La música és l'espai on el tot pren sentit i que durant molt de temps ha carregat amb el pes de la història. La música, com a fenomen sociocultural, ha tingut el seu origen alhora que l'home i s'han adaptat a les necessitats i a les formes de vida que s'han adoptat al llarg dels segles. La música en general ha sigut una manifestació d'alegria, d'expansió i de comunicació, alleugeridora del treball, mitjà de socialització, definidora d'un poble, d'una comarca o d'una cultura, un element imprescindible de relació que sempre ha posseït un contingut lúdic i festiu, que ha determinat que ens hagi acompanyat en la nostra evolució com a poble. Per això avui, aquesta música que ens ha acompanyat en la nostra evolució com a persones està representada en Josep Albiol. Ell, millor que ningú, ha contribuït a engrandir la cultura musical benicarlanda mitjançant la difusió, la recuperació i la conservació de la música tradicional al nostre territori. Gràcies, Josep, pel teu treball, per la teva dedicació desinteressada, gràcies per recuperar les nostres arrels, per conservar el nostre patrimoni i, per què no dir-ho, la veu d'un poble. Gràcies, Josep. I ja per acabar, vull fer una menció especial i més que merescuda a tot el teixit associatiu que enriqueix Benicarló, a les desenes i desenes d'entitats que treballen cadascuna des del seu àmbit amb dedicació i il·lusió, des de les associacions dedicades a la música, el teatre, l'art, la fotografia, la literatura, la ciència, fins a les entitats que treballen la cooperació, la integració, la discapacitat, la igualtat, sense oblidar la gran quantitat d'entitats esportives. A tots i totes vos animo a continuar endavant amb els vostres projectes i a col·laborar colze a colze amb l'Ajuntament, perquè és entre tots que hem de construir un Benicarló millor. Moltes gràcies. I abans de tancar aquest acte, volem que gaudisquen d'una xicoteta mostra de la nostra música més tradicional, aquella que hem heretat dels nostres avantpassats i a la qual persones com Josep ajuden a projectar-la cap al futur. Un fort aplaudiment per al grup de l'Associació de Música Tradicional Forta Benitres.
xicotet i a la vegada gran, homenatge a Josep i a Jesús, acomiadem l'acte de reconeixement a les persones destacades de l'any de 2018. Els agraïm a tots la seva presència. Moltes gràcies i bona tarda. I demanem ara als homenatjats i a les autoritats que pugen a aquest escenari per a fer una fotografia per als mitjans. Moltíssimes gràcies.